empecé a participar en la vida sindical, los principales obstáculos que encontré era que era un mundo muy masculinizado. Los horarios eran tremendamente extraños. Deies que igual durant el dia no feia res i la important negociació havia de ser a partir de les 6 de la tarda, inclús amb sopar inclòs. En aquells moments era mare de fills petits i sempre era una problemàtica que trobava del sindicat. Això, a mesura que hem entrat les dones més amb càrrecs, o si a més no, estar més a dins del sindicat, crec que ho hem anat solventant. Cada vez más la mujer tiene un papel muy importante dentro del sindicato y yo creo que cada vez más se va tomando en cuenta ese papel, ese punto de vista y esa visión que la mujer da dentro del sindicato. No hi crec en que l'home sigui més bo per unes coses que la dona, ni al revés, ni que les dones siguin més bones per unes coses o una altra. Crec que per educar els infants són tan bons els homes com les dones. Crec que per portar un camió pot ser també una dona com un home. Es mucho más difícil que participe la mujer, pero no porque no tenga ganas, sino porque el esfuerzo que hay que hacer, yo creo que es el doble o el triple que el que tienen que hacer los hombres. I el que no s'ha aconseguit és que l'home comparteix el 50% del rol de les dones. Pregunto a compañeras, es que tengo que cuidar a mis hijos. Cuando salen del colegio no puedo porque si me meto en el comité es mucha faena. Eso los hombres no te dicen eso. Home, jo el que crec que tenim que fer molta més pinya, no? Nosaltres sabem fer les coses, sabem prioritzar les coses perquè genèticament estem acostumades a la nostra vida de cada dia a prioritzar i a prendre decisions molt ràpides. Després és veritat que ens falta una mica de valentia, no? Hem de voler nosaltres mateixes demanar l'oportunitat i exigir-la. Motivar, facilitar, arrastrar, y en la medida en que haya mujeres va a haber más mujeres. Es un tema si quieres, de ejemplo, ¿no? Si tú ves que otra compañera puede hacer cosas que tú en principio pensabas que no podías hacer, pues te animas. A mí cuando se me ofrece un cargo de representatividad en la ejecutiva de mi federación, pedí consejo a personas que habían sido como mis madres dentro del sindicato y les dije, oye, porque yo las veía a ellas preparadas y a mí no me veía preparada. I les dije, oye, m'han propuesto esto. I me dijeron, tranquila, acéptalo. Però costa molt que una dona arribem a unes responsabilitats. Tampoc vull dir que hàgim d'arribar perquè hi hàgim de ser per unes quotes. Jo no m'agraden les quotes, ni m'agraden els percentatges. També és veritat que gràcies a aquestes quotes avui anem a llocs que potser no hi aniríem. Però tampoc vull que em contemplin com una dona que adorna, com una dona florero. Jo no sóc una dona florero. Però jo crec que he tingut que guanyar-me no només la confiança en mi mateixa, que això és a totes les persones, ens té que donar la seguretat de saber el que fas i d'atrevir-te a fer el que fas, sinó el respecte també de molta gent que pensa que pel fet de ser dona no estaràs a l'altura o no arribaràs a poder negociar el millor conveni, no? Crec que el sindicalisme no és una cosa d'homes, és una cosa de dones, d'homes i de tothom. Precisament les dones són les que tenen més sensibilitat normalment vers temes socials. Aportamos una visión diferente para paliar y evitar este tipo de discriminaciones. Acercamiento a los trabajadores. Rapidesa, agilitat, transparència i jo crec que el que més aportem és que sabem treballar en equip. Aportamos, yo creo, una capacidad de escucha muy interesante. A mí el sindicato me ha aportado crecimiento personal. He conegut molta gent, això m'ha enriquit personalment moltíssim. També he conegut a vegades realitats, no només la meva i la del meu petit entorn. Me ha ayudado a incorporarme socialmente, a estar presente en la sociedad, que es un tema que yo creo que es muy importante para las mujeres. Yo no me esperaba estar aquí y he crecido mucho como persona. El sindicat m'ha aportat molta formació. Jo dic que la carrera més intensa és la carrera sindical. Creure directament en la defensa dels drets de les persones, en creure en una societat molt més justa i, per tant, lluitar amb molt més fermesa per aquesta raó. El sindicalisme per mi és unió, és col·laboració. Dedicació, coratge i entrega. Lucha, reivindicación y tesón y trabajo. I és una forma de
d'intentar impedir que els abusos que estan fent en el món laboral se puguin continuar fent. Es que para mí el sindicalismo es lucha. I ser sindicalista és una forma de vida.